La inèrcia és la propietat de la matèria que consisteix en no voler canviar l'estat de repòs o de moviment d'un cos per si mateix. En aquest exemple no ho podem veure molt clar perquè sobre l'skate actua la força de la gravetat i també perquè xoca contra el sofà. Però si això mateix ho féssim a l'espai, veuríem que l'skate tiraria recte i no pararia. La segona llei de Newton és la llei de la dinàmica. Ens diu que si sobre un cos actua una força, aquest cos adquireix una força que és proporcional a la força que s'ha aplicat. Com podem veure en aquest exemple, quan la mà aplica una força a la pilota, aquesta adquireix una acceleració que és directament proporcional a la que nosaltres li hem aplicat amb la nostra mà. Per poder calcular aquesta força, hem de plasmar la següent fórmula. Força és igual a massa per acceleració. Si un cos actua una força que anomenem acció sobre un altre cos, aquest darrer respon sobre el primer amb una força que anomenem reacció. Aquesta força de reacció té la mateixa direcció i valor que la força d'acció, però té sentit contrari. Com podem observar en aquest exemple.